L'Ajuntament de l'Espluga de Francolí preveu obrir un espai per la cultura popular i les entitats del municipi a la casa del carrer del Castell, que ara tot just s'ha enderrocat. La intenció de l'actual govern és consolidar els immobles del costat i reconstruir l'edifici afectat. De moment, el que s'ha fet durant els darrers 4 mesos és buidar bona part de la casa davant el perill d'esfondrament. Ha costat uns 70.000 euros. La segona fase suposarà uns 100.000 euros més. Prop del 80% de la inversió es confia finançar amb una subvenció de la Diputació. Les obres es faran enguany. La destinació d'aquest edifici seria un equipament a nivell cultural, serà un espai obert per treballar àmbit de la cultura popular, i la idea és poder consolidar properament durant aquest any, remuntar l'edifici, tenir-lo acabat i poder disposar d'aquest nou espai pel poble.